qüestió clau és que quan un comença a descobrir com era el poble català fa 300 anys, 400, 500, 600 anys, 30 generacions de catalans que van viure lliures, es dona compte que el característic d'aquell poble era justament la llibertat. I això fa que un jurista nascut i mort a Madrid doncs pugui dir frases, que ara només en diré una, que és: les libertades eren tan catalanes, tan entranyades en l'alma col·lectiva, tan peculiares, que solo les gentes de Catalunya podien entenderles i guardar-les. Llavors, anar descobrint com eren ens ajuda a situar en com ara hauríem d'actuar. Perquè quan descobrim que a Catalunya no hi havia corrupció social perquè era impossible, per dos raons: primer, perquè el clima social era de llibertat i de respecte, i segon, perquè el mètode d'escollir el càrrec era per insaculació, doncs ara, quan s'utilitza la corrupció de líders autonomistes catalans contra la llibertat de Catalunya, la meva resposta seria, però amb aquest coneixement que estic començant a tenir, callin, perquè la corrupció la trajeron ustedes en 1714, cuando ahora se marchen, se llevan sus leyes, su ejército, su corrupción y todos sus discípulos catalanes, que finalmente solo son un alumno de ustedes. Llavors, situar-nos en que, per exemple, les lleis catalanes només eren vàlides si eren aprovades, pactades, paccionades a les Corts, això ens permet afirmar que des de 1714 totes les lleis aplicades en territori català són il·legals i que les constitucions catalanes segueixen vigents i que, per tant, la meva proposta és començar-les a aplicar. I quan vas coneixent-les i vas entrenant-te en començar-les a aplicar, doncs vas donant compte que són d'una actualitat enorme, general i detallada també. Per exemple, doncs això, podem afirmar rotundament que totes les constitucions, totes les lleis des de 1714, per tant també la Constitució espanyola de 1978, són il·legals a Catalunya, al Principat de Catalunya i a la nació catalana. I en particular aquesta Constitució que ens fiquem pel nas constantment és doblement il·legal, perquè va ser feta sobre pressió militar i tot contracte fet amb condicions de pressió és nul de base. Per tant, nosaltres, la meva proposta és, afirmem-nos, no es tracta de desobeir o fer resistència, com alguns diuen. Desobeir o fer resistència continua jugant en el seu terreny de joc, en les seves regles de joc, en les que ells ens van instaurar des de 1714 i han anat renovant tot constantment. Nosaltres, la meva resposta és, afirmem-nos en la nostra continuïtat. Actuem com a catalans lliures i això depèn de nosaltres, no depèn d'ells. Deixem de culpar, com s'està fent a Madrid, del que ens passa. No. Els culpables són aquí, els culpables, els de Madrid fan la seva funció, que és justament continuar mantinguent-nos sotmesos i continuar espoliant-nos i continuar genocidant-nos. Aquesta és la seva funció, la seva tasca, i l'estan fent massa bé, perquè l'estan fent tan bé que som presos i no ens en donem compte, ens estan genocidant i no protestem, no reaccionem. Nosaltres, si ens afirmem a la nostra continuïtat de 30 generacions de catalans lliures i 12 generacions de catalans que han mort presos, nosaltres som invencibles. Algú, si jo dic que soc independentista, algú em pot comptar quins arguments tens a favor i altres, jo tinc arguments en contra. Si jo dic que vull recuperar la llibertat, algú que em digui, i si pot ser mirant-me els ulls, que no vol que sigui lliure, que no vol, que vol que el poble català continuï sotmès, fins a aconseguir genocidar-nos. Això és el que estan fent. Doncs obliguem-los a dir-li, a dir-ho, que ells ho reconeixin, però per això, primer, nosaltres hem de ser conscients que no som lliures, que ens estan genocidant i que, en canvi, som un poble, el poble més lliure durant segles va ser el poble català. I això explica que una població reduïda com eren i que cal anar precisant, perquè ens l'han presentat més reduïda del que en realitat érem,
poder fer les coses ingents que vam fer. I que, afortunadament, l'Institut Nova Història està traient tot això a la llum. Jo el que invito és que lligar-ho encara més a com eren, a com funcionaven, a com ens autogovernàvem i com això, ara, la meva proposta és recuperem-ho i apliquem-ho i seríem invencibles. Parlar d'independència falsifica totalment la situació. Sembla que sigui un debat polític. No, recuperar la llibertat no és un tema polític. Té conseqüències polítiques, té derivades econòmiques. Recuperar la llibertat és un tema vital, un tema de dignitat, un tema de sobreviure. I si volem que no ens acabin de genocidar, doncs hem de recuperar la llibertat. I aquesta és la invitació a plantejar sobre la taula.